Bona tarda a tothom. Vicepresident i director de la Fundació Catalana de Recerca i Innovació, els patrons de la Fundació, els rectors, diputats i diputades, els guardonats i guardonades, investigadors i investigadores, familiars dels investigadors i investigadores, tots els representants del món de la recerca, de les universitats i del món empresarial, també els companys de la Conselleria de Recerca i Universitats. Per mi és un goig, és un orgull ser avui aquí al Teatre Nacional de Catalunya i haver pogut lliurar aquests Premis Nacionals de Recerca, les màximes distincions que s'atorguen en aquest àmbit a Catalunya i que convoquem conjuntament el Govern i la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Vull felicitar públicament el guardonat del Premi Nacional de Recerca 2021, Maciej Lewenstein, i la guardonada del Premi Nacional de Recerca de Talent Jove de 2021, la doctora Jelena Rajanovic. Comptar amb el vostre talent en aquest país, en el sistema de recerca, és un privilegi i un orgull. I aquests premis són el mirall del país que tenim i del país que volem ser. Com també ho són el Barcelona Supercomputing Center, el Centre Nacional de Supercomputació, pel projecte Som Investigadores, la Fundació Banc Sabadell, el Centre de Visió per Computador Intel Intelligent Systems Lab pel simulador Carla i finalment IRB i l'ICREA per la creació de l'spin-off Ona Therapeutics. A tots els guardonats i els vostres equips, moltes gràcies per demostrar un cop més el compromís amb la ciència i la recerca d'aquest país. Crec que avui és un bon dia per recordar l'acte de lliurament de l'any passat, el de novembre de 2021. Aquell dia anàvem tots amb mascareta, l'aforament estava restringit i vam haver d'endarrerir la gala per la pandèmia. En aquell discurs us parlava de la rellevància de la recerca, dels científics que havíeu aconseguit vacunes en temps rècord, de com la recerca havia estat la gran esperança de tots nosaltres. I és que la recerca és determinant i cada euro invertit a Catalunya ens retorna a la societat multiplicat per 4. Aquell dia us vaig dir públicament que al sistema de coneixement d'aquest país li cal més finançament i per això vam aprovar uns pressupostos amb un increment del 14% de recerca i universitats. I avui us puc dir amb orgull que hem executat aquest 2021 gairebé el 100% del pressupost de 2021, el 99,8%. Aquesta xifra demostra la necessitat de finançament del nostre sistema de coneixement i la capacitat de vehicular amb celeritat els recursos que li calen. Hem de continuar treballant per augmentar el finançament i la inversió en recerca, desenvolupament i innovació per acostar-nos a xifres com els països nòrdics o Alemanya, que superen el 3% del PIB en inversió pública en recerca, desenvolupament i innovació. El que ens manca és el que ens marca l'acord que vam adoptar en el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, a arribar al 3% del PIB, sumant la inversió pública i les mesures en favor de la inversió privada. A banda de l'augment del pressupost, 7 mesos després, hem pogut avançar en alguns compromisos. La llei de la ciència de Catalunya està culminant el seu tràmit parlamentari. Interpel·lo els diputats aquí presents i diputades perquè aprovin la llei abans de l'agost. Vull recordar que es tracta d'una llei tramitada per urgència i, per tant, crec que fa falta un últim esforç per poder tenir aquesta llei aprovada abans de l'estiu. I, a més, avui aquí també volia agrair les esmenes que molts de vostès ens han fet arribar perquè han millorat i enriquit aquesta llei tan important pel nostre país. També hem duplicat l'oferta de les places de la convocatòria ICREA, de contractació internacional d'excel·lència per aquest 2022 i ha augmentat un 25% els ICREA Acadèmia. Hem aprovat la convocatòria de suport dels grups de recerca amb gairebé 40 milions d'euros en 3 anys. Hem incrementat en 11,5 milions d'euros el pressupost al Pla de Foment de la Recerca Universitària. Hem aprovat el fons FITA, un fons d'inversió públic o privat en tecnologia punta en fase incipient sorgida del nostre sistema de coneixement amb un total de 60 milions d'euros en 5 anys amb una aportació per part del govern de 30 milions d'euros. Aquest fons FITA ja està en fase de licitació de la gestora. Aquestes són algunes de les accions que hem impulsat, però treballem amb la màxima ambició perquè el sistema de coneixement d'aquest país s'ho mereix. Aquesta conselleria té el repte de mirar a 20 anys vista i això fa que hàgim de ser molt ambiciosos. A mi m'agrada escoltar, de fet us hem visitat molts dels projectes premiats avui. M'agrada que la comunitat científica em plantegi reptes. Per això ha nascut el grup Horitzó,
Alguns integrants d'aquest grup sou avui aquí en aquesta platea. Una vintena de personalitats del món científic i empresarial que assessorarà el govern sobre les estratègies del país en recerca, desenvolupament i innovació. Entre ells, precisament, 2 Premis Nacionals de Recerca de l'any passat, el doctor Bonaventura Clotet i la doctora Carme Torres, i també la Núria Montserrat, Premi Nacional de Recerca al Talent Jove. Els hem fet l'encàrrec de fer-nos propostes amb la màxima ambició de país per afrontar els reptes de futur. Ens han de posar deures. Mirant aquest futur, estem treballant en projectes claus, projectes estratègics. Hem aprovat acords per potenciar la intel·ligència artificial, per reconèixer la vall de la quàntica i sobre el futur del 6G a Catalunya. Aprovarem ben aviat el Pla Estratègic d'Inversió en Recerca i Innovació en Salut pels pròxims 4 anys que hem preparat conjuntament amb el Departament de Salut. Aquest pla posa sobre la taula el finançament específic més gran, 50 milions d'euros en la recerca i innovació en el món de la salut. Estem a punt de tancar el programa operatiu FEDER 2021-2027 que permetrà aproximadament uns 200 milions en inversions cofinançades a Catalunya en tots els àmbits que abasten la gestió d'aquest departament. I en darrer terme, m'agradaria compartir amb vostès una preocupació personal i un agraïment. Em preocupa que la importància que li hem donat a la recerca en temps de pandèmia sigui circumstancial i que ara pugui desaparèixer. Ara, més que mai, hem de continuar insistint en la rellevància de la recerca, de la innovació i de la transferència, per fer front als reptes i preparar-nos per a futures crisis. Continuem creient que la recerca és el millor pla de contingència i defensem que hem de continuar amb aquest increment i posant el coneixement al centre de les polítiques del govern. I un agraïment a tota la comunitat científica d'aquest país. En aquest últim any hem visitat les universitats, els seus centres de recerca, molts centres també de recerca a l'àmbit dels centres cerca. Hem conegut els vostres projectes, les vostres inquietuds, les vostres demandes. Gràcies per la vostra complicitat i per la voluntat de continuar treballant junts. I també em sap greu si alguna vegada encara no hem pogut arribar a allò que ens demaneu. I el Premi Nacional de Recerca, Màssiu, deia que l'atzar és rellevant, deia a la seva intervenció, l'atzar és rellevant. Doncs com qui no hagués pogut preveure aquesta situació, no sabia que aquesta gala d'avui versaria sobre el principi d'Arquímedes. I per tant, em feia il·lusió acabar amb una frase, amb una cita, a un reconeixement a una científica, a una dona, a una mestra i una matemàtica que és un referent en l'àmbit de la innovació educativa, que ens va deixar aquest any la Maria Antònia Canals. Mestra de mestres, va ser una de les fundadores de l'associació Rosa Sensat. Va ser l'autora de nombroses publicacions sobre l'ensenyament de les matemàtiques i un cop jubilada va crear el Gabinet de Materials i de Recerca per la Matemàtica a l'Escola a la Universitat de Girona. Parlem d'una sàvia que ha deixat llegat i a qui vaig tenir l'honor de conèixer. Maria Antònia Canals, en una carta que va escriure la pedagoga Marta Mata, li deia: «Més enllà de les aparences, d'una manera ben diferent de com havíem previst i somiat, i sens cap dubte a un nivell més profund, les coses canvien i el món avança». Sens dubte que el món avança, que estem avançant per aconseguir aquest sistema de coneixement d'aquest país sigui més fort, més potent i més transformador i, sobretot, que millori la vida de les persones amb els reptes que tenim com a país i com a societat. Estic segura que aquest compromís d'avançar, aquest compromís de millorar aquest sistema de coneixement i tenir una conselleria forta al costat del sistema d'aquest país és el guia que ens guia i que ens orienta a tot l'equip del Departament de Recerca i Universitats i, per tant, sense cap mena de dubte, estic segura que, com deia Maria Antònia Canals, el món avança i nosaltres també seguirem avançant. Moltíssimes gràcies.